Bonica melena, resolta i segura, així és Xabela. Així és Xabela, la xiqueta que ven coquetes de Dacsa en la plaça, junt al moll. Com molts matins, s'acosta a un grup de turistes. Compren coquetes, les ha fetes ma mare de bon matí, són molt, molt bones. I no vas a l'escola? Li diu un d'ells. Avui no he anat a l'escola perquè se m'acaba el quadern. Contesta Xabela. Vinga, senyor, comprem unes coquetes. El senyor va comprar unes coquetes i es va quedar observant a la xiqueta, com jugava entre els vaixells amarrats al moll. Molt distreta, però alhora pendent de trobar un altre possible comprador. Oh, no! Al moment més pensat, Xabela ensopega i se li cau a la mar la cistella en la qual porta les coquetes. La xiqueta es va posar a plorar angoixada. Què t'ha passat, Xabelita? Li pregunta el seu amic Joaquín, que es va acostar amb les seues mans negres de betún i la seua caixa de llustrar. Jugant a tocar i a parar, les coquetes m'han caigut al mar. Si no venc les coquetes, no em compraré un quadern. Si no em compro un quadern, no podré anar a l'escola. Si no vaig a l'escola, no aprendré mil i una cosetes i no tindré més opció que quedar-me venent coquetes. Oh, ja veig. Deixa'm que pense. Ja sé, anem al mercat, que estarà rosa. I segur ens donarà una idea meravellosa. Al mercat trobaren a Rosa, que ajudava a un comerciant a pelar panotxes. Què passa, Xabela? Tens els ulls d'haver plorat? Jugant a tocar i parar, les coquetes m'han caigut al mar. Si no vinc les coquetes, no em compraré un quadern. Si no em compro un quadern, no podré anar a l'escola. Si no vaig a l'escola, no aprendré mil i una cosetes i no tindré més opció que quedar-me venent coquetes. Oh, ja veig. Deixa'm que pense... Ja sé. Anem a veure a Tino, el del molí de Constantino. Rosa va agarrar unes quantes panotxes i foren a buscar a Tino. Què passa, Xabela? Estàs trista avui? Jugant a tocar i a parar, les coquetes m'han caigut al mar. Si no venc les coquetes, no em compraré un quadern. Si no em compro un quadern, no podré anar a l'escola. Si no vaig a l'escola, no aprendré mil i una cosetes i no tindré més opció que quedar-me venent coquetes. Oh, ja veig. Deixa'm que pense. Ja sé, anem a veure Maria a la tenda d'artesania. Xabela, Joaquín, Rosa i Tino anaren a la plaça on es ven l'artesania. Allí estava Maria, ajudant a la seva mare a vendre. Maria va veure arribar Xabela amb llàgrimes als ulls. Què passa, Xabela? Jugant a tocar i a parar, les coquetes m'han caigut al mar. Si no venc les coquetes, no em compraré un quadern. Si no em compro un quadern, no podré anar a l'escola. Si no vaig a l'escola, no aprendré mil i una cosetes i no tindré més opció que quedar-me venent coquetes. Oh, ja veig. Deixa'm que pense. Ja sé, anem a veure a Ramon, que coneix a tot el món. A la mateixa plaça trobaren a Ramon, cridant les notícies dels diaris que venia. Compren! Compren! Compren diaris! Últimes notícies! Ei, què passa, xics? Pregunta Ramon. Els amics i amigues de Xabela digueren tots a una. A Xabela, jugant a tocar i parar, les coquetes de caigut al mar. Si no ven les coquetes, no es comprarà un quadern. Si no es compra un quadern, no es podrà anar a l'escola. Si no va a l'escola, no aprendrà ni unes cosetes. I no tindrà més opció que quedar-se venent coquetes. Oh, ja veig. Deixeu-me que pense. Ja sé. Entre tots i totes podem fer les coquetes i vendre-les. Jo puc cercar llenya a prop d'on visc i fer foc per a rostir-les. Proposa Ramon. Jo puc demanar-li a ma mare una cassoleta i una mola del llauio d'artesania. Digué Maria. Formidable. Mireu, jo he guardat unes panotxes del mercat. Digué Rosa. Jo puc moldre la Dacsa al molí de mon pare. Digué Tino. A Joaquín no se li ocorria què podia fer. Xabela, adonant-se de la seva pena, li digué: Segur que tu vens molt bé. Tens molta experiència a tractar amb gent. I mans a l'obra.
Ramon va córrer a cercar llenya. Maria va anar a per la cassoleta i la mola. Mentrestant, Xabela, Joaquín i Rosa es posaren a moldre la dacsa al molí del pare de Tino. Quan acabaren, entre tots i totes, prepararen la massa de les coquetes i la van pastar bé per a que estiguera ben bona. Després, van anar palmejant les coquetes i les calfaren en la cassoleta. A la plaça, amb una bona cistella de coquetes i seguint les recomanacions de Joaquín, vengueren les coquetes fins que no en quedà cap. A la fi del dia, tots estaven molt satisfets. Xabela, amb l'ajuda dels seus amics i les seues amigues, va aconseguir els diners necessaris per comprar el quadern i poder tornar a l'escola. I així, aprendre 1001 cosetes.